Edith Joab, moltíssimes felicitats per aquest guardó. Ara és el moment de lliurar els premis corresponents a les 3 categories que han estat sotmeses a la votació popular dels usuaris de Facebook. En primer lloc, el Premi Especial del Públic al millor projecte, producte o servei digital gironí. Premi que vol reconèixer aquell projecte, producte o servei gironí amb base tecnològica que destaqui per aspectes diversos com el seu impacte al mercat, el seu potencial o la qualitat de la solució que ofereix als seus usuaris. Els finalistes en aquesta categoria són De Pis en Pis, amb més de 40.000 usuaris, és la plataforma online de referència a Catalunya que connecta persones que busquen i ofereixen habitacions per viure en pisos compartits. Segon finalista, Everybodyfly. Everybodyfly és una plataforma en línia que revoluciona el món del transport aeri de passatgers en permetre als usuaris proposar vols entre 2 aeroports, propostes que es recullen i es porten a les aerolínies. I finalment, tercer finalista, TMDay. TMDay Tour és un canal propi de comunicació que permet a les marques de gran consum impactar i relacionar-se amb les generacions més joves, com són, per exemple, els millennials i els centennials. Lliura el premi la tinenta d'alcalde i regidora de Promoció Econòmica, Desenvolupament Local i Turisme, la senyora Glòria Plana. Bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies a Entep per convidar-nos una vegada més a aquests premis i disculpar l'alcaldessa. Aquests dies, ja fa molts dies, ho deia el president David Martí, que portem uns dies de molt de tabalamenta, de dies una mica convulsos. Esperem que aviat acabi tot aquests dies de convulsió, que els presos polítics tornin a casa i que el nostre govern a l'exili també pugui tornar d'una vegada per totes ja a casa nostra. És per això que l'alcaldessa també avui ha hagut de faltar i, per tant, aquí les seves disculpes i vinc jo en representació d'ella. Aquesta nova edició dels Premis Digitals ETEC és una mostra més de la bona salut del sector tecnològic a Girona. Entec ha estat portant a terme des dels seus inicis i en aquesta 11a edició de la celebració d'aquests premis una important tasca per tal de fer visible un sector que ja és més que consolidat i que és també de gran interès estratègic. La millora competitiva que aporten les tecnologies a tots els sectors és un factor determinant en el creixement de les empreses del territori. Les empreses tecnològiques de la nostra ciutat són motors de creixement i de competitivitat de les nostres comarques gironines. La ciutat de Girona i les seves empreses tecnològiques han de continuar treballant per ser els referents de la innovació i de la creativitat. Aquest premi, doncs, com deia abans la Judit, és el premi al millor projecte, producte o servei digital gironí. Donar visibilitat a aquests productes tecnològics de quilòmetre zero a la ciutadania i al teixit productiu és fonamental per fer créixer aquestes empreses, així com també impulsar les noves innovacions tecnològiques al nostre entorn. Jo crec que ara ja la innovació, la creativitat i la tecnologia ja no és un valor opcional, sinó que ara ja és un tret definidor i necessari per a aquesta nova república catalana que molts volem. Només em queda, abans de conèixer el projecte, el guanyador d'aquests 3 finalistes, felicitar també a tots els candidats de les altres categories i, evidentment, també els premiats. I ara ja passo a dir quin és el guanyador d'aquest premi. És TMDays.
Hola, doncs molt agraïts, espero que no s'importi que us estigui gravant en aquest moment. No gravant, estem emetint en directe. Ara mateix aquí és Periscope Twitter, aquí estem Instagram i ho estem fent perquè si estem aquí com a premiats és gràcies a tots els fans. Agrair a l'Antec, a l'organització i tots els actes que fan fins ara i també volíem agrair sobretot a tots els youtubers que fan suport als nostres actes, a tots els col·laboradors que fan possible aquest tipus d'esdeveniments que organitzem, a les marques que ens sponsoritzen i al final el que hem fet és crear un nou canal perquè les marques de gran consum puguin impactar i no només impactar sinó interrelacionar-se amb la gent jove, amb els millennials i centennials que no consumeixen tant gran mèdia com pot ser televisió, que consumeixen internet però tenen adblockers i per tant no els impacta la publicitat i que al final estem on ells estan, consumint YouTube i amb els youtubers i estem creant dinàmiques d'aquest tipus. Moltíssimes gràcies a l'organització de nou i a tots vosaltres. Ja està?